Bueno, bé, bon dia, moltes gràcies per assistir a esta roda de premsa que avui fem conjuntament el regidor de Turisme Domènec Fontanet, Carnaval de Vinaròs, en este cas Jordi Feber com a president de la Comissió Organitzadora del Carnaval de Vinaròs i mateix com a regidor de festes, per a presentar-vos que és la programació d'este Carnaval d'estiu, que serà els dies 4, 5, 6 i 7 d'agost. Vinaròs viu la festa de Carnaval durant tot l'any, hi ha que dir-ho així, però quan arriba l'estiu l'ambient torna a ser una mica més refrescant i viu. I és que al mateix mercat municipal de Vinaròs s'ha fet la presentació del Carnaval d'estiu. Abans també se'n va parlar d'esta gran festa que se prepara a Penyíscola per al 17 de juliol. Tornant a Vinaròs, el Carnaval d'estiu, durant el primer cap de setmana del mes d'agost, gairebé durarà 4 dies en activitats novedoses i d'altres que ens recordaran el que és la gran festa del Carnaval de Vinaròs a l'hivern. Per tant, compareixença de Marc Alpella com a regidor de Cultura i Festes, Jordi Febrer com a nou president de la Comissió Organitzadora del Carnaval de Vinaròs i Domènec Fontanet com a regidor de Comerç i Turisme. Febrer, davant els mitjans de comunicació, a més d'Alpella, va donar tota mena de detalls al voltant del Carnaval d'estiu a Vinaròs i l'actuació prevista a Penyíscola. Un carnaval d'estiu que, com ara vos explicarà Jordi, ve carregat de moltíssimes novetats, com ja sabem, és una comissió organitzadora carnaval nova, ve en idees noves, ve en ganes d'apostar per noves fórmules, i el que pretenem en aquesta primera parada i aquesta primera ja prova, no, de la nova comissió organitzadora carnaval és que la gent disfruti del nostre carnaval, però també és un punt de vista diferent en activitats noves que ara Jordi vos explicarà. Simplement, com tots els anys, des de la regidoria de festes, al costat del Carnaval de Vinaròs, col·laborar en tot allò que se pugui, sempre que les condicions pressupostàries així se puguen, però bueno, en definitiva, donar tot el recolzament possible al Carnaval de Vinaròs com una de les festes més importants que tenim a la nostra ciutat, i en aquest cas, en aquesta edició, que és sobretot per a tots aquells turistes que venen a Vinaròs i que d'alguna manera també tenen que captar de cara als mesos centrals del nostre Carnaval. Res més, vos hi som en Jordi, que vos explicarà tota la programació d'este. Gràcies al mercat per deixar-nos les instal·lacions i fer-nos tan fàcil tot, ja que durant el Carnaval d'estiu estaran també molt presents en la major part dels actes. Bé, antes d'explicar la programació, vos explicarem també una mica la part promocional del mes de juliol que tenim preparada. Per un costat, com molts ja sabeu, farem una excursió, una escapada a Penyíscola per promocionar el Carnaval d'estiu de Vinaròs del 4, 5, 6, 7 d'agost. Se farà una mostra de lo que són les desfilades o els vestuaris, els trajes dels comparseros en un flash mob. Pensem que és molt important mostrar el Carnaval als altres pobles i més una localitat com és Penyíscola, que al mes de juliol està plena d'estrangers, que segurament molts d'ells captaran l'essència del Carnaval de Vinaròs i voldran vindre, tant sigui a l'agost o al febrer. Seguidament passem al Coliseu, la famosa festa del Coliseu, en la que també estarem presents, repartint informació als vinarosencs perquè s'entén una mica de com estarà el Carnaval d'estiu d'aquest any i tota la gent de fora que vindrà. I a banda, la marca Coliseu fa una aportació econòmica bastant important al Carnaval, vull dir que no podíem deixar córrer l'oportunitat de poder col·laborar en ells. Bé, tenim també l'Electrosplash, que finalment no podrem assistir perquè hem anat molt justos de temps i està a nit, encara estàvem en negociacions, però era bastant complicat arribar a un acord, ja que anem molt justos de temps i ha de passar per molta gent i s'estava allargant massa. I al final hem decidit per l'any que ve poder-ho fer de forma més oficial i més sèria. I ja seguit, vos explicaré tota la programació, que són 4 dies bastant intensos. Primer de tot, ja s'ha fet a 3 anys, és l'exposició al mercat de trajes de Carnaval. Aquest any hi haurà un traje de reina sencer a l'entrada per captar la gent, i després aquí a aquesta zona del final del mercat hi haurà 15 cossos de reina de 3 dissenyadors diferents, que són Marcela, Chechu i Sergi Beltrán. Durant la setmana anterior al Carnaval d'estiu, la que dura el Carnaval d'estiu i la següent, no? Sí, molt bé. Llavors, aprofitarem aquestes 2 setmanes per vendre també els tickets de les entrades de les reines, que aquest any seran 2 euros el que és l'entrada i 1 euro per entrar a l'exposició que farem el dissabte 6, abans de la gala de les reines. Durant tota la tarda la gent podrà entrar al backstage i visitar tots els trajes que ja estaran allà exposats per fer-se fotos en ells. Res més, només fer una valoració molt positiva de tant de l'organització
com de la manera que s'enfoquen aquestes festes, no? Nosaltres des del Departament de Turisme veiem que les sinergies en les diferents entitats i associacions que hi ha al nostre poble crec que se tenen que fomentar, i en aquest cas bé s'ha quedat present, que ho ha dit ja el president del COC, que la sinergia en la gent del mercat, no tan sols en col·laborar, sinó que també en participar, en tindre un espai com el que tenim, que és el mercat municipal, en el qual està tot obert per a totes les entitats, i molt menys i molt més per al COC, no? Per a que tota aquesta gent que ens ve a visitar durant els mesos d'estiu pues conegui el que és el Carnaval, i aquest és un punt, crec, molt bo per a concentrar el que són aquesta pues, exposició que bé ha dit Jordi, pues, se farà aquí al mercat. Des del Departament de Turisme apostem també i recolzem totes aquestes iniciatives, estem al seu costat perquè veiem que és el que toca, no? Eixa promoció del Carnaval, que a febrer ja ens ve molta gent, però durant tot l'any és la que tenim que fer, no? Eixa promoció durant tot l'any i aquests mesos d'estiu, en aquest cas el mes d'agost i el mes de juliol en les exposicions, doncs crec que n'hi ha que reforçar eixa imatge que té el Carnaval fora de Vinaròs, que en definitiva fa que Vinaròs estigui pues, a primera línia en el que són carnavals en tota la Mediterrània. No? Només animar-vos a seguir treballant, Jordi, i tant regidories com festes, cultures i la de turisme, pues, recolzar-vos aquesta feina que esteu fent i bueno, pues, endavant, i animar a tota la gent que de la comarca que vingui estos dies, el 6 sobretot i el 7. El 5 i 6. La majoria d'actes estan oberts perquè són molt participatius, no has de ser de comparsa per anar a la carrera ni a les activitats infantils ni res, és una inscripció que arribes allí, participes i ja està. Molt bé, doncs això, no? Doncs animar a que, bueno, doncs començarem el mes d'agost en ritme carnavalero i en festa, que bueno, doncs també és una part molt important de tota aquesta gent que ve a visitar-nos a Vinaròs i que bueno, doncs, li donem i oferim als turistes. Gràcies per la feina i gràcies a tots.